Aquest és molt bo. El que necessitem és un govern de l'Almúnia. Mireu, perquè, primer, l'Almúnia és una persona que està molt més propera dels interessos de la gent. Segona, és més simpàtic, i és més liberal, i és de l'Atlètic de Bilbao. I sobretot, perquè entén que l'Europa Unida, el que és important, no és l'estat centralitzat, sinó anar cap al federalisme. Eps, Almúnia. España necesita una Cataluña con empuje, una Cataluña que sea nuestro principal motor en Europa. Y por eso yo quiero hacer una España plural, que respete las diferencias de todos, que nos una a todos a partir de nuestra personalidad en un proyecto común y en la que todos nos sintamos cómodos. Esa es la España que yo quiero seguir construyendo y esa es la España que estoy seguro que nos garantiza un mejor futuro a todos. Amb 4 anys de govern d'Aznar ja n'hem tingut prou. Ens cal un govern de tots i per tots. Ens cal un govern de progrés presidit per Joaquín Almunia. I per això jo us demano el vostre vot. Cal que derrotem democràticament els pactes entre el Partit Popular i Convergència i Unió. Així canviaran les coses a Madrid i també canviaran aquí, a Catalunya. Per repartir el progrés, vota socialista. I al Senat, Entesa Catalana de Progrés.